2 de gener de 2025 i els 15 litres caiguts entre el dia 31 de desembre i l'1 de gener i ha tornat a tirar microplàstic. No tenim gravat, però se veu clarament com ha tornat a tirar residu, com ha anat. Perquè ja fa 2 mesos de la dana que el barranquet este sí que du aigua i se desborda, i òbviament aquestes senyals estaven borrades, pues ha crescut la herba, crec que no va tirar plàstic i de bé, i ara altra vegada. ...2 de gener del 25, i aigües més avall, encara queda aigua en el barranc, i encara se veu la senyal clara de tot el plàstic, del microplàstic. I xau ja, i així tenim quantitat de microplàstic que s'ha quedat enganxat a la brossa. N'hi ha quantitat, però ja on mires està ple. Barbaritats. De març està plovent considerable en Crisma, i com és tradició ja la temporada de cantadora el pla està tirant aigua. L'aigua que du el barranc bàsicament és la que ell de la depuradora o de cantadora. Ja veurem quan seque si ja tira plàstics o no.
8 de maig del 25, ¿vale? Una tronada de aigua en superficie desde el polígono El Pla, pero la decantadora està tirant aigua a orri. Dimecres 9 de juliol a les 6:30. No ha plogut ni de moment s'espera pluja i jo no sé quin problema n'hi ha, però mira el que està tirant el barranc, el que està tirant la decantadora del polígon del Pla al barranc. Fa una pudor que no és en el vídeo, però ja et dic jo que fa pudor. Bé, per el del rebalsadero, el aliviadero, que pues, ahí está tirando todo. Dilluns 14 de juliol 2025, la decantadora continua tirant aigua negra al barranc del Realón. 10 d'octubre de 2025 i se veu clarament com continua tirant merda la decantadora del polígon El Pla. De octubre de 2025. ...15 de novembre de 2025, no ha plogut i veig que s'ha tirat merda. Merda. No sols és el plàstic, sinó desembre de 2025, apenas ha plogut. Vale. Acaben de fer una neteja del barranc fa una setmana, 10 dies, bueno, neteja. Pues llevar caña, herba y donar-li algo de calat, no sabem per a què. I ja tenim que la decantadora del Pla està tirant merda al barranc. Plàstic. Se veu clarament, tot el fang, tot el plàstic.